El primer punt de l'ordre del dia és una proposta de resolució sobre l'actuació de l'Institut Català del Crèdit Agrari que ha presentat el grup parlamentari de Convergència i Unió i que per defensar-la ho farà el senyor Dilmé, que té la paraula. Gràcies, president. Bé, la proposta és molt senzilla. Tots som conscients que vivim uns moments econòmicament difícils i també tots som conscients que hi ha un sector, que si hi ha algun sector que fa més temps que pateix aquestes dificultats econòmiques és el sector, diguem-ne, agrari. Llavors, l'Institut Català de Crèdit Agrari, com tots sabem, doncs exerceix com a govern la funció de concedir crèdits als empresaris agraris del nostre país. Aquests crèdits han d'anar avalats per una entitat bancària. Això, diguem-ne, fa que les mateixes dificultats que tenen altres sectors, aquí també hi siguin, i encara engrandits, diguem-ne, per la burocràcia, i senzillament el que demanem és una simplificació de tràmits administratius per garantir que els crèdits arribin i que el que ha de fer l'Institut, la Generalitat de Catalunya, a través de l'Institut Català de Crèdit Agrari, és que actuï com a banc privat per tot el que fa, diguem-ne, tot el que es mou al sector, diguem-ne, agrari, tant pel que fa a la producció com per la comercialització i exportació. Moltes gràcies. Gràcies, senyor diputat.